Amb l'objectiu d'apropar l'oferta cultural de la ciutat al públic adolescent, l'Ajuntament engega la iniciativa Quadern Cultura, a través de la qual més de 12.000 nois i noies nascuts l'any 2001 i empadronats a Barcelona rebran una llibreta com aquesta, amb entrades per a alguns dels principals equipaments culturals de la ciutat. Acompanyats per un adult, que també podrà entrar de manera gratuïta, els joves podran visitar museus com el d'Història, el de Ciències Naturals o el Born Centre Cultural, i equipaments com el Liceu, el Palau de la Música, el Mercat de les Flors o el Teatre Lliure. Només hauran de bescanviar el tiquet per una entrada que els permetrà veure alguns dels espectacles seleccionats que formen part de la programació dels diferents centres. Els oferim l'oportunitat de trencar la por, si és que mai l'han tingut, a anar a un centre cultural, a un equipament cultural d'aquestes característiques. Els oferim la possibilitat de conèixer aquests centres culturals, els oferim també la possibilitat de trencar la inèrcia, és a dir, de pensar que allò que es programa en els centres culturals no va per ells, els oferim o els volem oferir també una alternativa al seu lleure habitual i sobretot, i en certa manera aquest és l'objectiu principal, ens proposem despertar-los-hi els neguits culturals. La iniciativa també busca guanyar nous públics a través de fomentar l'interès tant dels joves com de les seves famílies. El servei educatiu moltes vegades ens diuen no solucionem el públic a través del servei educatiu perquè la continuïtat pràcticament no l'obtenim. La continuïtat ve a través d'accions com aquesta. Les invitacions són vàlides fins al 30 de setembre de 2014 i ja s'ha posat en marxa un web amb tota la informació sobre la programació de Quadern Cultura. La idea és repetir de cara al curs vinent.